Així hem aprofitat la ubicació, els tres frontons hacia l'esquerra, la cara exterior dels tres frontons i la cara exterior del trinquet. Com antigament en este poble hi ha molta tradició de pilota valenciana, se jugava en molts carrers del poble, avui això ja no pot ser, per el tràfic i perquè se perden pilotes, hem de recurrir a crear el que hem creat així, un carrer de Galotxa, que és ni més ni menys que qualsevol carrer del poble, tot el que veuen és simulat, portes, finestres, balcons, teulades, és simulat, i així és on se disfruta d'aquest esport tan valencià com és la pilota valenciana. Per cert, tenim un club de pilotaris que tots els anys ens guanya molts campionats. Este any, fa poquet, fa un parell de setmanes, acaben de declarar-se campions per dècima o undècima vegada, ja ha perdut el compte, ja no sé quantes, del campionat interpobles. El carrer té un nom, carrer de Salvador Barres Barberà, el tio Boro, que va ser un gran impulsor de la pilota així en el poble. Estem ara en el trinquet, on se practica també la modalitat tan tradicional i tan valenciana d'escala i corda. Com explicàvem abans, hem aprofitat la muralla exterior del trinquet per a aquest carrer de Galotxa, i així el vàrem, en la legislatura passada, el vàrem cobrir, de manera que està també il·luminat, com poden comprovar, estan els focus. En esta canxa, fundamentalment, és on funciona també l'escola. Tenim una escola de pilota, lògicament, si no n'hi ha pedrera no pot haver futur, nosaltres som dels que confiem en el present i en el futur i fiquem tots els mitjos, i esta canxa fundamentalment, per a que l'escola de pilota pugui funcionar, els xiquets puguen dependre i entrenar-se. Que la instal·lació que tenim així per la pilota entre els frontons, el carrer de Galotxa i el trinquet és una instal·lació modèlica. Prova d'això és que així s'han fet gran quantitat de finals i gran quantitat d'events esportius. La Generalitat moltes vegades ens honra en dur-nos així aconteciments, i així estem encantats de rebre a pilotaris de tota la comunitat valenciana, tant per disputar finals com per lo que siga. Ara estem a l'Ajuntament. Si fora una visita que vinguera gent de fora, hi hauria que demanar disculpes perquè estem ampliant-la, i quan s'està d'obres tot el món sap com està tot. Està tot a mànega per muscle. Estem ara en la planta baixa de l'Ajuntament. Si m'acompanyes, així el retén de la policia està ahí de manera provisional, perquè després se van a instal·lar en l'ampliació. Això serà el retén de la policia, que dona a la part de darrere de l'Ajuntament, en totes les instal·lacions, més uns vestuaris i dutxes, com és normal, que la policia a voltes té que fer algun servici, en el que s'embruten o passen coses, que tinguin ahí el seu vestuari en dutxes. Com poden comprovar, encara no està equipat, així que l'obra està ja acabada. Esperem en un plaç ja molt breu equipar-ho i passar a disfrutar de les instal·lacions. Així estem ja en la planta primera. De moment estem tots afinats. El que és el saló d'actes, tots els treballadors estan així afinats per el que hem explicat de l'obra. El saló d'actes ara és una oficina improvisada. Esperem que ja en un plaç molt breu puguem passar a les noves instal·lacions que ara visitarem, i crec que estaran tots molt bé, molt millor per treballar i molt millor per atendre els ciutadans. Si n'hi ha un ciutadà que hi ha que demanar disculpes per atendre-los, però jo crec que tot el món comprèn que quan s'està d'obres, la veritat és que estem com podem, així en el saló d'actes. Faltaria més, faltaria més. Com poden comprovar, l'obra ja està acabada, ara falta els últims detallets i l'equipament. Tota aquesta zona quedarà per als funcionaris, ahir la ventanilla d'atenció al públic, i així quedarà una zona espaciosa en la que podran treballar tots els funcionaris en unes condicions dignes, com dic, per a poder atendre bé als ciutadans.
Això serà el despatx de secretaria, així al mig d'aquest espai, el despatx de secretaria, i així és on serà una espècie d'oficina tècnica, on estaran tots els tècnics. Degut a lo que el poble ha crescut i el que ha crescut el polígon industrial, necessitem una oficina tècnica on arquitecte, aparellador, abogat, urbanista, ja són molta gent que abans no feia falta i ara sí que ens fa falta en el poble. Per tant, com dic, això serà l'oficina tècnica, despatx de secretaria i tot aquest espai per als funcionaris. Ara estem dins de l'església del poble, que en els últims anys s'ha fet un gran treball d'ampliació, s'ha allargat, tot el que és l'àbside frontal és més llarga del que era i s'ha aconseguit aquesta meravella, jo crec que aquesta meravella de temple per al poble, en el treball del pàrroco Vicent López Cerezo, que ha fet un treball encomiable, preocupant-se de tot, en l'aportació de fondos dels feligresos i col·laboracions de la Diputació i de l'Ajuntament. És a dir, que s'ha financiat fonamentalment en aportació de fondos dels feligresos i l'administració ha col·laborat, tant l'administració autonòmica com la Diputació de València i l'Ajuntament. Massalfassar sempre un poble. El Ayuntamiento de Massalfassar patrocina este espacio.